El Mercat Torreblanca continua amb els actes de celebració del seu 25è aniversari i durant el mes de maig estan sent diverses les activitats lúdiques i culinàries que estan oferint als seus clients. Aquest dissabte els més petits han tingut l'ocasió de practicar el minigolf, tot i que no sense algunes dificultats en l'ús dels pals i saltant-se alguna que altra norma. El Mercat Torreblanca preveu dues jornades més de celebració. El proper dissabte una xocolatada donarà pas a un taller de globus flexi amb què els més petits aprendran a fer figures amb globus i un taller de cuina adreçat als nens i nenes. Finalment, l'últim dissabte de maig, el Mercat Torreblanca oferirà una degustació de productes i organitzarà un panell de regals on tots els participants n'obtindran un obsequi.